La inflació és un augment generalitzat dels preus que redueix el valor dels estalvis i els salaris, impactant en el teu poder adquisitiu i sovint obligant-te a fer ajustos en el teu estil de vida. Tot i que una inflació moderada pot ser beneficiosa per al desenvolupament econòmic, nivells elevats generen incertesa i empobriment. Per protegir les teves finances, considera aquests punts. 1. L'impacte de la inflació en les teves finances. La inflació disminueix la teva capacitat de compra i pot afectar negativament les teves inversions i plans de jubilació. 2. Estratègies per afrontar-la. Inverteix en actius amb taxes de creixement superiors a la inflació. Diversifica la teva cartera per mitigar riscos. Considera bons indexats a la inflació per mantenir el valor de les teves inversions. Revisa i ajusta el teu pressupost per adaptar-te a la inflació. Evita l'acumulació d'efectiu, ja que perd valor amb la inflació. Recorda, entendre i aplicar aquestes estratègies pot protegir les teves finances a llarg termini.